Benvinguts a Memoïda Can Nofre. Jo som en Joan Mesquida, del meu nom me diuen en Joan Serra, i som els propietaris, juntament amb la meva dona, del Memoïda Can Nofre. El Memoïda Can Nofre està documentat de l'any 1647. Montuïri és una terra de cereals. Per tant, hi havia molins per elaborar la farina tant per les persones com pels animals. Actualment, aquí en el Molinar, ens queden 8 molins encara. El meu pare era moliner i tota la seva família eren moliners. Per tant, jo tinc una passió per molins. L'any 2000, juntament amb la meva dona, com he dit, varen comprar el Molí de Can Nofre. El Molí de Can Nofre, el motiu de comprar-lo és perquè, així com podeu veure aquí de fora, hi ha unes moles que aquestes moles varen ser les que varen tenir un accident de son pare del meu predí i se va fer una ferida quan va venir l'ajudador a baixar l'ús del Molí i la merdona d'aquí li va rentar amb aigua una moneta i en una setmana se va cangrenar i se va morir. En el 2010 aquest Molí de Can Nofre va ser restaurat pel Consell de Mallorca i jo vaig voler restaurar amb veu llatina, tipus veu llatina, que n'hi ha pocs a Mallorca, perquè hi ha una foto de 1900 a l'entrada del Molí que el meu predí el tenia tipus veu llatina. Tots esteu convidats a veure el Molí de Can Nofre, visiteu-lo per de dins que està restaurat i quan vulgueu vos estem esperant.